Tornar a l'escola per a alguns alumnes significa tornar a menjar sa i 3 cops al dia. Les dades tornen a posar de manifest una realitat preocupant. A Espanya, 1,3 milions de nens i nenes viuen en situació de pobresa i vulnerabilitat. La majoria començaran el curs sense beca menjador. 146.000 infants i adolescents que viuen en risc de pobresa i exclusió a Catalunya comencen el curs sense una beca menjador. Per Educo això és inacceptable perquè per nosaltres el menjador escolar forma part del dret a l'educació. Des d'Educo, la Guiomar Tudor, directora general adjunta, recorda que la beca menjador no és només un àpat, sinó també un recurs educatiu i un dret vinculat a l'escolarització. Reclamen que aquest servei sigui universal i gratuït. L'espai del migdia és un espai que no només alimenta, el qual ja per si mateix és important, sinó que a més és un espai que protegeix, que educa, on els infants es relacionen. I per nosaltres hauria de ser universal i gratuït. Hem calculat el cost d'aquest menjador escolar universal i gratuït per Catalunya i estem parlant de 1.300 milions d'euros, que suposa un 0,4% del PIB de Catalunya. Segons Educo, garantir el menjador escolar universal és una inversió imprescindible contra la pobresa infantil i una aposta per la igualtat d'oportunitats de tots els infants. Hi ha 146.000 infants que es quedaran sense beca necessitant-la. Quan fem una anàlisi de quins són aquests 146.000 infants, ens trobem que més de 100.000 són nois i noies de secundària, és a dir, entre 12 i 16 anys, una edat on l'alimentació és crítica també. I també una de les causes que explica aquesta falta d'accés dels adolescents de secundària a la beca menjador és la falta d'infraestructures en els seus centres educatius. Per això estem parlant d'una inversió de com a mínim 1.300 milions d'euros, que és el càlcul de multiplicar el preu del menjador escolar per al nombre de dies lectius.